La Mancomunitat de l'Horta Sud ha celebrat l'acte de lliurament de la primera edició dels Premis Joves Punters de l'Horta Sud en el Teatre Auditori de Catarroja. Davant dels representants de la vida pública i privada de la comarca, s'han destacat i premiat 3 negocis de joves emprenedors de l'Horta Sud. Es tracta d'uns nous guardons que suposen un reconeixement social y que pretén impulsar y donar suport a l'emprenedoria. Bueno, estamos aquí porque nuestra comarca es una comarca emprendedora, una comarca que tiene futuro, una comarca que tiene muchísimos jóvenes con capacidad, que levantan la persiana todos los días, que tienen ideas, que tienen proyectos, que los llevan a cabo a pesar del esfuerzo. Y bueno, la Mancomunitat tiene que estar con ellos, ayudándoles, impulsándoles y especialmente colaborando en hacer posible que su idea sea una realidad, ¿no? Y por tanto tuvimos la idea de poner en marcha los premios Joves Punters, que son unos premios para ayudar a los emprendedores a poder levantar la persiana de la idea de negocio, para crear empleo, para generar oportunidades, y por tanto yo creo que hoy es un día muy importante para nuestra comunidad, para nuestra Mancomunitat, que demuestra el compromiso de los 20 municipios de esta comarca del Horta Sud con los emprendedores, con los jóvenes y especialmente con el empleo, porque es donde tenemos que estar. Yo creo que el papel dinamizador de la Mancomunitat del Horta Sud en este tipo de iniciativas y en general en la dinamización de la economía comarcal, el apoyo a las empresas se viene demostrando. Desde la Generalitat estamos poniendo a disposición de los territorios todas aquellas iniciativas también desde el punto de vista de las políticas activas de empleo para que puedan dar ese apoyo, ¿no?, directo a través de estas políticas a los emprendedores, especialmente a los jóvenes. Nos ha preocupado y nos sigue preocupando los altos niveles de desempleo juvenil. Amb esta iniciativa, la Mancomunitat de l'Horta Sud pretén ajudar als joves i reconèixer l'esforç que suposa començar amb un projecte innovador. L'alcalde de Catarroja, Jesús Monzó, va dedicar unes paraules a tots els participants i va reconèixer el gran paper de la Mancomunitat en iniciatives d'este tipus. La directora general d'Ocupació i Formació Labora, Rocío Briones, ha destacat la labor d'estos actes pel reconeixement i impuls per a la creació d'ocupació, sobretot en els joves, per a generar riquesa i progrés. És un orgull, primer, que estos primers premis se facin a un teatre auditori de Catarroja. És un orgull que la Mancomunitat aposta per incentivar als joves emprenedors, perquè això és fonamental, i és un orgull també que els premiats, els primers premis, en aquest cas també han sigut a una iniciativa de catarrotxins. Estem molt contents, molt agraïts, perquè fa falta este impuls, esta ajuda per a poder continuar lluitant en aquest sector que també és molt difícil. És difícil en qualsevol empresa, en qualsevol projecte, però en este que va en evolució, que tens des de fora tanta competència, pues fes un lloc sempre s'agraeix una ajuda, no?, de la Mancomunitat, en aquest cas, que ens està ajudant des del primer moment molt. El tercer premi ha sigut per a La Cuineta, de Begoña Carrero, d'Alfafar. El segon premi ha sigut atorgat a Ivan Torondell, de Massanassa. I el primer premi, una campanya promocional en xarxes socials valorada en 3.000 euros, ha sigut per a la cooperativa de disseny i creació de bicicletes elèctriques formada per Miguel Ángel Velasco i Marta Piñero. La regidora d'Impuls Econòmic de Catarroja, Lorena Silvent, ha donat pas a les paraules del president Carlos Fernández Bielsa, qui ha reconegut que gràcies a la iniciativa dels joves es fa d'aquesta una comarca més pròspera amb el seu esforç. Així s'ha donat pas a la segona edició dels Premis Joves Punters, perquè cal no oblidar que som Horta Sud.